La companyia Parking Shakespeare, amb l'obra de teatre Nit de Reis, va protagonitzar l'acte central del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia en l'acte institucional de la jornada que es va celebrar aquest dimecres. Els actes, que ja havien començat al matí amb la penjada de la bandera irisada a la façana de l'Ajuntament de Manresa, es van fer al Parc de la Seu de la capital del Bages a la tarda i sota un fort vent. Prèviament, a l'obra de teatre es va fer un acte institucional amb parlaments de l'alcalde de Manresa, Marc Eloi, de la regidora de Feminismes i LGTBI, Cristina Cruz, i de la delegada del govern a la Catalunya Central, Montserrat Berniol, i amb representació de tots els grups municipals. Ens venia molt de gust fer un acte públic en un espai així molt conegut per la ciutat i molt, molt emblemàtic, perquè avui commemorem el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia i creiem que la millor manera de sensibilitzar i visibilitzar la diversitat afectiva, sexual i de gènere és fer un acte públic i pugui participar el màxim de gent possible. No sé si ho aconseguirem perquè avui fa molt de vent. Espero que aquest vent s'emporti també la LGTBI-fòbia de Manresa i d'arreu del món i que tots puguem estimar, viure i poder-nos expressar tal com sentim, sense que ens sentim discriminats per raó de l'orientació sexual, per la identitat o l'expressió de gènere. Nit de Reis és una comèdia d'embolics amorosos que planteja diferents formes d'estimar i d'entendre la identitat i els rols de gènere. La dramaturga i directora Marta Aran va fer una revisió actualitzada del clàssic de William Shakespeare que l'aproxima a la teoria queer, inspirant-se en l'estètica del món drag, especialment en els Drag Kings, un col·lectiu minoritari dins d'aquest món. Thank you.